platja o al viatge no falten un llibre o una revista a la bossa. Són aquests dies d'estiu o de vacances molt propicis, molts per comoditat i economia opten pels llibres de butxaca més manejables i de poc pes que abasten tot tipus de literatura i novel·la. Per passar el temps a l'estiu no cal complicar-se la vida. Molts, a més de prendre el sol i fer un bany, aprofiten la tranquil·litat dels dies llargs i ociosos per llegir. Tot tipus de lectura i de postures acompanyen aquests hàbits lectors immersos entre pàgines. Si tú me dices ven, lo dejo todo, pero dime ven y bueno, ya me he ido leyendo otros este verano y ahora pues cuando me acabe este pues otro me leeré. Bueno, pues historia, mucho de historia, eso sí que me gusta. Lo aprovechamos para relajarnos y leer un poquito. Els llibres de butxaca són uns dels més presents i les temàtiques normalment són bestsellers, llibres d'autoajuda o relats curts, que permeten una lectura fàcil i resistent a l'aigua, la sorra o qualsevol imprevist. Els dies de platja i sobretot també els dies de vacances són idonis per recuperar aquelles lectures oblidades. N'hi ha alguns que prefereixen fer-se una llista d'aquelles lectures que volen fer i n'hi ha d'altres que prefereixen una lectura més lleugera i escolleixen, per exemple, un llibre de butxaca. A les llibreries també hi proliferen aquests llibres que troben la seva sortida a les bosses de platja. El seu preu, la mida i el fet de que són molt manejables els converteix en èxit de vendes estiuenques. Per anar a la platja, per dur-hi la bossa, per anar de viatge, són molt pràctics, a part de que són més econòmics, i hi ha molta gent que sí que s'estima més el llibre de butxaca que no una altra edició més grossa. Tendeixes un poc a cosa un poc més d'evasió, de tal, i a lo millor en tapa dura, com que ja no llegeixes, segons quines coses no estan fetes per llegir estirades a platja, si són molt profundes o molt, no? Una forma fresca d'exercitar la lectura i de fer un segon viatge entre paràgrafs exòtics.